Parc Ecohistòric del Pont del Diable és una finca municipal de 33 hectàrees que incorpora una petita part de la finca que al canvi de segle XIX a segle XX pertanyia als germans Rafael i Mariano Puig i Valls. Com a element principal incorpora l'aqueducte de les Ferreres o Pont del Diable, però també una part molt interessant de bosc mediterrani i també els jardins que els germans Puig i Valls van plantar a l'entrada de la seva finca. Forma part d'aquest conjunt de boscos mediterranis basat en el pi blanc, però també amb la màquia de tots els arbustos, margalló, ullastre, llentiscle, garric. I el que té molt, molt interessant és que la comunitat faunística pròpia d'aquests espais està molt ben desenvolupada aquí. Doncs és molt fàcil observar l'esquirol, per exemple, i és molt fàcil observar moltes de les espècies d'ocells, com les mallerengues, el pit roig, la merla, la griva, el pinsà, el raspiner, i moltíssimes de les espècies que són relativament comuns als boscos mediterranis, però aquí són molt abundants i molt fàcils d'observar. Vam aconseguir una casa de fusta prefabricada que hem traslladat aquí i en la qual hem desenvolupat diverses activitats. No? Per una banda, ja tenim un espai interior per fer tallers i activitats tant per adults com per famílies com per nens. I al mateix temps, aquesta caseta té un espai exterior on tenim abeuradors i menjadores per ocells i per animals, i mitjançant uns vidres espies s'ha convertit en un observatori des del qual molt còmodament es pot estar observant la fauna i gaudir-los. Disposar d'un espai periurbà amb aquestes qualitats doncs és magnífic i la gent realment repeteix i torna cada cap de setmana i és un lloc que crec que està donant un servei importantíssim per a la ciutadania en el marc de l'anomenen en serveis ecosistèmics, en aquest cas el servei ecosistèmic de salut, tant salut física com mental, que és una de les qüestions que necessitem més en aquests temps.